Avui parlem d'un dels nostres artistes més internacionals i d'una obra carismàtica, un artista que ha estat molt present a la nostra ciutat en els darrers mesos. Parlem de Jaume Plensa, l'escultor contemporani català més reconegut del món. Coneixem principalment el seu treball perquè se centra en la figura humana, on conflueixen dos factors essencials, la matèria i la paraula. Plensa ha creat aquest món personal, reconeixible, complex i fàcilment identificable quan hem vist les seves obres pel món amb rostres colossals que semblen reclamar silenci. Plensa situa la seva obra en el que seria una tradició de l'art transcendent, l'escultura com a exploració del jo interior. Caps i cossos gegants que han enamorat els Estats Units i que parlen de l'ésser en si buscant un silenci poètic des de les profunditats del nostre interior. I aquí tenim custodiant al Palau de la Música doncs el rostre d'una noia que ens atrapa i hipnotitza. I que depenent de la perspectiva des d'on l'observem, la veurem plana o tridimensionada. Parlem de Carmela. L'escultor català es va inspirar en una nena de Barcelona que el mateix artista va fotografiar el 2013 quan aquesta tenia 14 anys. Una bellesa mediterrània que Plensa va fotografiar i posteriorment escanejar amb els ulls tancats fins a obtenir una imatge en tres dimensions. Va buscar una forma comprimida en un procés sorprenent de fusió entre l'escultura i la fotografia. Un cap adolescent que pretén mostrar-nos aquest moment de trànsit de la infantesa a l'edat adulta. L'escultura està ubicada en una cantonada virtual. No és estàtica, sinó que adopta formes diferents depenent de la perspectiva i el lloc en el qual es trobi l'observador. D'aquesta manera, l'obra convida a rodejar-la per poder assolir una visió diferent a cada pas, una idea que Plensa associa a la memòria perquè diu que comprimim els nostres records com ell ha comprimit a Carmela. L'obra de quasi 5 metres de ferro fos havia de ser temporal. No obstant, els veïns van iniciar una campanya de recollida de signatures per tal que Carmela es quedés i no marxés als Estats Units com estava previst. Davant aquesta bona acollida, Plensa va decidir deixar-la a Barcelona, la seva ciutat natal. No és fàcil que una escultura encaixi en el seu entorn i que agradi, però Carmela va aconseguir la popularitat entre l'exigent públic de Barcelona.